Willkommen zu diesem neuen Video. En aquest vídeo veurem una petita explicació sobre l'ús dels pronoms en alemany. La funció principal dels pronoms és precisament substituir els noms. Per això, si mirem enrere, quan parlàvem de les declinacions, veureu que hi ha una correspondència. Fixeu-vos en aquesta taula, ens serà útil per a veure les correspondències en els pronoms més endavant en aquesta presentació. Fins ara havien après els pronoms personals en nominatiu, que fan una funció de subjecte dins l'oració, i els pronoms en datiu, que fan una funció de complement indirecte. Ara aprendrem els pronoms en acusatiu i la seva funció. Veurem com els pronoms tenen una relació directa amb el verb, però també poden anar al costat de preposicions. Aquí podeu veure una taula amb la correspondència entre pronoms. Nominatif, datif, un acusatif. Com he dit abans, veureu la relació entre verbs i pronoms, ja que alguns verbs exigeixen un pronom en un cas determinat. El cas de pronoms personals depèn en alguns casos del verb de l'oració. Mireu els següents exemples. Beispiele, casos von verb abhängig. Nominativ. Ist dann dein Nachbar? Ja, das ist er. Subjekt. Akkusativ. Kennst du den Mann? Ja, ich kenne ihn. Komplemente direkte. Dativ. Hilfst du der Frau? Ja, ich helfe ihr. Komplemente indirekte. Hi ha verbs que requereixen sempre un cas concret, com per exemple, gefallen, schmecken, helfen, antworten, danken, vertrauen. Aquests requereixen sempre datiu. Mireu els exemples. Schmeckt dir das Essen? Ja, das Essen schmeckt mir lecker. Gefällt Maria das Kleid? Nein, das Kleid gefällt ihr nicht. Kannst du meinem Vater helfen? Ja, ich helfe ihm. Hi ha altres verbs, com fragen, anrufen, abholen oder kennen, que en alemany requereixen acusatiu, a més dels verbs transitius. Ich rufe dich, sie, ihn morgen an. Ich muss sie von der Schule abholen. Er hat sie in mich gefragt. Ara veurem la relació entre els pronoms i les preposicions. Hi ha preposicions que sempre requereixen datiu, zu, mit, bei, von. Beispielsweise, ich fahre zu ihm, zu ihr, zu ihnen. Ich spreche mit dir, euch, ihm. Ich bleibe bei mir, bei dir, bei ihnen. Das Buch ist von dir, von ihr, von uns. Y preposiciones que regresen acusativo, con für. Das Geschenk ist für dich, für sie, für uns, für mich. Das war alles. Dankeschön. Bis nächstes Mal.